Hola, em dic Tanit Tubau i aquesta és la segona novel·la que escric amb el Víctor. Aquesta, per això, es titularà Una recepta viral. Hola, què tal? Soc el Víctor i us explicarem la història del Mingo i de la Carmen, una neta i la seu avi que intentaran descobrir una nova relació perquè el Mingo passa un moment difícil. Bé, aquesta nova relació naixerà gràcies a TikTok, que de molt segur el nom de TikTok és molt familiar per vosaltres, i la història doncs passarà bastant relacionada amb aquesta xarxa social. El Mingo també descobrirà què és això del TikTok i descobrirà també la part bona de les xarxes i per què serveixen i per què li serveixen bé. Esperem que us divertiu i que ens ajudeu a construir la història. Ens veiem ben aviat. Fins aviat!